Ai, Xavià. perdona, sóc el Xavi. El Xavi? Tu és la Noèlia, oi? Sí. Bueno, Xavi, doncs encantada. Què tal? I estàs casat, tu? Sí, estic casat i feliçment casat, Sí. Bueno, Tu ets una gran experta en qüestió de sexe, oi? sí, una mica. Ets molt creativa. Jo el que soc molt juganera. M'agraden els nens. Allò que sigui el noi molt juganer. I quines tècniques són les que més disfrutes? Mira, a mi m'agrada molt el romanès. Saps el que és el romanès? Sexe en grup, què m'has de dir, per favor? Sí, sexe en grup, molt bé, però a mi m'agrada, com jo li dic, el romanès de 3. No, amb nois, noies... No, jo ja els tinc. El Rafa i l'Isabeleta. Tots dos. Home, són més amantes. Escolta una cosa, m'han dit que t'agrada molt la mel. La mel... Tu saps el que és un pijama de mel o què? Mel i xocolata. Calla, xocolata. Bueno, tu estàs Què més? aquí, el meu heroi. Què més? Saps el que et faltaria? Una llanterna. Tu saps el que és el Llanterna. joc de les llanternes? Vols que t'ho ensenyi? La tinc allà dins, la llanterna. Va, anem a provar-ho. La mel, la xocolata, la llanterna... Només a provar-ho, Tot fet un home, eh? Vinga, tira. Que només anem a tastar-ho, això, Anem.